que entri la sorpresa que tenim preparada per Oriol Grau. D'acord. La sorpresa és la Sílvia Patí. Perquè he vingut, però l'he enganyat un moment i estic aquí per fer-te una sorpresa. Oh, i quina sorpresa. Bueno, doncs sí que vull... es menja també la Sílvia. Sí, per això t'he dit que potser... Hi ha carn per menjar, Escolta, abans de començar la sorpresa, que no és sorpresa perquè és un joc, una, no has portat cap regal. S'ha de portar regals. No, és, bueno, els hi faig als polítics, més que res. Home, però ell serà alcalde algun dia. Ah, bueno, això sí. Com li diríem? Perquè serà Ballestation, Ricoman... I com li diríem? Grau, algun grau, Garragrau. Garragrau. Mira, us porto un caramel a cadascuna. Vinga, va, ho acceptem. Ai, perdona. Ben català, ell. I després volia dir que l'Oriol, entre el Palomino i Dames i Vells, s'ha passat la vida dient el que li ha donat la gana, cagant-se amb tothom i dient el que ha volgut. És veritat, I tant, i tant, i tant. Quina sort poder tenir aquest aixopluc, No m'agafarà cap mal dolent. No. A mi m'encantava el Palomino. A mi també. Tu saps com es presentava o no? Com no? Com deia, no sabia, no saps? Bona nit, feia així. Bona nit. Bona nit a tothom. Era tremendo el Palomino. Bueno, escolta, Muriol, mira, jo tinc aquí cinc colors diferents de papers. A cada un ja riu ella. Però explica que és la teva secció, no secció. No, bueno, jo un dia vaig inventar una secció amb una persona humana que es diu... Com es diu? Rafalet. El Rafalet és vostre. Sí, Duarte. Sí, Rafalet, sí, que també està, no sé, trucaré a Desaparecidos perquè jo crec que el Serrallo... Rafalet, per situar-nos, és la dama 1 de Dames i Vells. Exacte, amb en Fermí Fernández. Parella amb el Fermí Fernández. Exactament. I era, bueno, s'havia de dir el bombo, però avui es diu lo puto joc. Lo puto joc de merda. Sí, perquè és un puto joc de... Ja veuràs. Jo tinc cinc colors diferents, vale? I cada un he fet un dibuix meravellós. Aquest té una T, que és la Tau de Tarragona. La Tau de Tarragona, molt bé. L'ampolla de Chartres. Molt bé. T'agrada el Chartres a tu, sí, no? Sí, i tant, m'agrada massa. Això són cors, perquè és l'amor que jo tinc per tu. Oh, un amor infinit. Una caca, perquè el color taronja m'ha inspirat caca. Oh, sí? Sí, aquest color taronja. I això són les orelles i les ulleres del Palomino, que m'ha quedat fatal. Molt bé. Llavors, has de triar un color d'entrada. Ui, quins nervis. Doncs mira, jo trio el carabassa. El carabassa, vale. Sí, llavors, jo aquí t'adono dues opcions i tu has de triar, vale? I has de defensar la que tries, vale? D'acord. Rafaela Carrà o Bernardo Ríos. Buf. Quina te quedes? Amb quina et quedes? Veus com és lo puto joc? Perquè totes són així. Em quedo amb la Rafaela, va. Rafaela Carrà? Sí. Però i què seria de tu sense muralles de Tarragona? No se l'esperava, esta. Doncs, vaja, és una part de la meva vida que me la va ocupar, però no tota la vida, per descomptat. En canvi, la Rafaela sí que ha estat present tota la meva vida. Sí, però... Des de que era petit. Ja, però el Bernardo és un tarragoní. I tant, i tant. I a més, molt bona persona, encantador i amb una veu preciosa. Sí, però... Però Rafaela era una artista completa. Rafaela va trencar motlles en el seu moment, era una dona feminista, era una dona comunista, sí. I a més va reivindicar el paper de la dona i poder ser sexy, sortir sent sexy, seguint sent feminista, amb tota la dignitat del món. Es va enemistar amb el Vaticà, això que era italiana, i una artista completa, presentadora, ballarina, cantant, una showwoman, que n'hi ha poques, i menys a Europa, i per tant, a reivindicar-la, s'hauria de fer santa. Però una cosa, sí, t'està guanyant molt, no? No, vull discutir, només vull dir que al final som molt tarragonins, però votem a una italiana i deixem el tarragoní. Jo vaig tenir l'oportunitat de parlar amb Rafaela per la ràdio, a través de la ràdio. Sí. La vam entrevistar. Jo li vaig preguntar, jo feia la padrina Josefina, que era un personatge d'una senyora, i li vaig preguntar, Rafaela, que és verdad que llevas peluca? És boníssima. I es va pisar de riure. No, senyora, és mi pelo de verdad. Que bona. Sí, bé, de moment, doncs, ja veiem que el tarragonisme... Rafaela, que està morta, també. Sí, està morta, pobreta Rafaela. Però també com qui més ha mort? És que hem parlat de morts... És que ho he sentit. L'Oriol, que la persona que em deia està morta, pobra. El senyor Bernardo Ríos també, pobre, va morir. Escolta, quan acabem això, anem a tocar ferro, Laura. Si demà paren Laura, Rovira i Sílvia Petit mueren andando por la Rambla, saps? Home, no. Vinga, va, un altre color, un altre dibuix. Què vols? Doncs el blanc. El blanc, el dels cors. El del teu amor. Vinga, va, has de triar, eh? Amor sense sexe o sexe sense amor? Sexe sense amor.
Sexe sense amor. Sí, sí. I on queda això? I allò del sofà junts i compartir coses i anar a passejar... Sí, però jo ho pots fer amb una amiga, amb una germana, amb un germà, amb un... Sí, amb algú que no necessàriament t'atragui sexualment, però... sexe sense amor se'n pot fer. Jo n'he fet molt de sexe sense amor. De fet, he fet sexe amb gent que no sabia ni com es deien. Molt bé, no? Molt bé tot. Hola, què tal? Sí, sí. Si poses... Hola, què tal? Et va bé això? Sí, em va bé. Sí, doncs va, vinga. Adéu, posa... gràcies per tot, noi, noia. Adéu, adéu. Vinga, adéu. Ja com està, te deies, no cal, no cal. No, cal no caldria. Tons, ja està. Molt bé, vinga, un altre color. Quin tries més? El groc. El groc, el palomino. Groc. El color, vale, del llaç groc. Vinga, va, mira, mira, Laura, lo puto joc. Lo dames puto joc. I vells o la independència de Catalunya? Uf, que difícil, que cabrona. Dames i vells. Hòstia, però què? Però no es conta. Dames i vells ho podem recuperar l'any que ve. Em mataran tots els independentistes. Hombre. Però... Tiburiol, de tant. Si hagués de triar, és a dir, s'acaba Dames i vells, però tens la independència? Bé, no ho sé, potser seria tan altruista que diria independència, però no, no. Jo, ostres, no, perquè Dames Catalunya no valdria la pena sense Dames i Vells. És que em mates sense Dames i Vells. Ja, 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 però estem lluitant molta gent per una independència i estaria a les teves mans i seria que no. És molt fort, eh? És que, però és que em diries mai més Dames i Vells, bueno, no? Bueno, com ha estat a les mans. Sí, mai més Dames i Vells. Mai més Dames i Vells. O millor encara, sempre Dames i Vells, però sense tu. I a la taula de diàleg... Això sé molt... No, molt... doncs firmaria. Independència i Dames i Vells sense mi. Mira, a mi em diuen festes de Sant Roc o independència i jo voto festes de Sant Roc, eh? Clar, pues el que venga que se l'ocurre. És que és ADN, sí, és ADN nostre. Sí. La independència potser també, però potser no tant. Sí, exactament. I tal com està el panorama... O sigui, propi, que... de caràcter propi, de marca pròpia, sí. Dames i vells, clar. La independència al final se la quedarà qui sigui. Vinga, el Murat, Chartres o la Tau? Quina vols? La Tau, va. La Tau, Hortet o platja? Uau, que difícil, Júlia. Ets una cabrona. Ai, no es pot dir això per la ràdio. Sí, tant, és lo puto joc, clar. Són coses molt complicades, eh? Lo puto joc. Clar, és que... Mira, doncs, platja, trio platja. Mira, sí, que l'Hortet, sí, m'enamora, eh? Home. Tu saps, jo sóc feliç a l'Hortet. Sí. Però és que la platja és vital. I on farem les calçotades i els vermuts i les coses? A la platja. A la platja, una calçotada, mira. Oriol, la millor platja de Tarragona? La millor? Jo sóc molt sabinosero. Jo també, per mi. Però ara s'està quedant sense sorra. Per tant, tiro cap a les platges de les quals no es pot dir un nom perquè no hi vagi la gent. Ja. És a dir, Roca Plana, Waikiki... Ah, vale, vale. Uh-huh. Jo quan a Barcelona em pregunten, hi ha platges xules, nudistes? No! No, no, no. Aneu no a Girona. Girona és meravellosa. A Tarragona no vingueu, que no val res la platja. O la Rabassada, no se... els he dit, que hi ha molta cosa. Sí, igual Miracle, Miracle, la Miracle està... Ara, mira, aprofito per reivindicar. Ai, ja se m'ha acabat el temps. Ai, quina llàstima. Reivindica. No. Hi ha platges nudistes que estan deixant de ser nudistes perquè la gent hi va vestida, sí, a mirar. Sí, sí, i això sí, em fa molta ràbia. Uh-huh. Jo, doncs, posaria rètols i coses de dir, senyors, aquesta platja tradicionalment és nudista, si voleu vestits, aneu a la llarga que està aquí tocant. Exacte, sí. Però sí, no vingueu a la nudista. Sí que la Sabinosa té aquest pacte de compartida, que hi ha la meitat nudista, sí, i l'altra meitat, sí, no, i crec que respecta bastant, però és veritat que hi ha altres que són nudistes i s'ha de respectar. I s'ha de respectar. No? Tens més opcions. Jo, si més no, faria que totes les platges es pogués anar sense banyador. Uh-huh. I acabem la tonteria, ja. Uh-huh. Però vaja, sembla que no estan parlant la bona. No sé si estarem veus per veure aquesta cosa, perquè a Tarragona encara som una mica... No? Sí, sí, una mica rancis. Sí. És de les poques ciutats on no es pot anar despullat per la ciutat. Hi ha una regla, que un reglament que diu que no pot. Sí, sí. Vinga, va, l'última, el Chartres. Fermí Fernández o Andreu Buenafuente? No me pots fer això. No me pots fer això. Se parte, home, eh? És que, clar, és molt difícil. No, home, el Fermí m'ha dit avui, no li preguntis això, si ser molt filla de puta, m'ha dit. Bueno, és lo que hay, clar. És molt filla de puta. Em quedo amb el Fermí, que és el meu amic de la infància de tota la vida. Bé. Però amb l'Andreu me l'estimo un món. Ha sigut el meu millor company de treball de la vida. I, per tant, és molt difícil, però vaja, triaria el Fermí. L'altre dia, el Carlos Latre deia, a Catalunya i a Espanya somos un poco bien quedas. I tu ara ho has estat, eh? En plan, el Fermí. Sí. Mi, però, el no sé què, però... El no, no sé home, què, però he triat el Fermí abans de l'Andreu. Sí. Al cap i a la fi, l'Andreu és de Reus, vulguis que no. Exacte, això sempre. Sí, sí, això sempre. Això pesa, això pesa. Sí, sí, però sí, l'Andreu és una persona tan meravellosa que és que... Saps que m'encanta quan diu poro, perquè jo també dic poro, no poro, dic però. Sempre no, diu poro, renyen. No... Sí. Els directors de teatre em renyen. Per què dius poro? Poro. Perquè m'encanta, però... Sí, sí, el però... D'on deu venir això? No deu sé. Venir? I coses tarragonines les dius, per exemple, el dilluns, el sí, dilluns, el dimarts, la cunya, aquest, sí, aquest... La fenya. La fenya. El còptel, bueno, sí, sí. Salto, sempre diem, jo, com que a casa meva parlaven de Barcelona, canvio d'idioma. Jo, quan estic a Barcelona, doncs ja dic tovallola, seia... Ui...
I aquí es diu tovallola i cella, per exemple. Sí, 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 però allà es diu així. Vull dir que sí, sí, sóc bastant... Ho canvies. Canvio chaqueta, canvio chaquetero. Pues mira, ja està. Però, això era el joc, el puto joc. Parlant de canvio chaqueta, te quedes amb l'Oriol per fer la secció o vindrà el Rafalet? Home, o faràs la secció abans que acabi la temporada? Trec arguments de la màniga, ja ho has vist, eh? És boníssim, eh? Sí, sí, no, no, si jo ja, el que passa que tindrem un conflicte Tarragona Nord amb Tarragona Sud. És que el Rafalet, quan... Jo crec que ha tingut 10 coronavirus, 3 hepatitis B, 4... Com es deia allò que van tenir els animals, les gallines i els pollastres? La gripe A. La gripe aviar aquella. El pollastre. Tot, ho ha tingut tot. No sé. Pobre Rafalet. És una persona complicada. Sí, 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 però bueno. Però sí, la gràcia és aquesta, no? Intentar discutir, tot i que avui l'Oriol jo sabia que eren preguntes complicades, eh? Complicadíssimes. Sí. M'ho has posat molt difícil. Sí, sí. I ves, ara, per culpa meva, no tindrem la independència. Exactament. Bueno, però tindrem Damas i Vells. Tindrem Damas i Vells. Damas i Vells, mireu, jo, la meva mare, que sabeu que va morir fa uns mesos, la meva mare, de les poques coses que no es perdia mai i quan érem petits ens hi portava, era Damas i Vells. I jo crec que Santa Tecla té una cosa única, que és Damas i Vells. El que passa el dia 22 a la tarda a la plaça Damas i Vells, que ja has d'anar 3 hores abans, perquè ara ja ni mitja hora ni una hora, però està allà esperant que surtin amb aquella emoció, aquell tarragonisme, tota aquella crítica, és meravellós. Jo, de veritat, quan ve gent de fora, sempre dic Damas i Vells i l'entrada del Braç, que també la trobo molt bonica, i el Pilar caminant. Sí, sí, sí. Però Damas i Vells és que no n'hi ha a cap altre lloc i és espectacular, de veritat. Que bé, gràcies. La feina que fan, l'amor que li poseu i el que s'arrisquen moltes vegades a dir bestieses reals, vull dir que, sí, sí, que són, amaguen tanta veritat, però que a Tarragona és molt fàcil després senyalar-te i fins i tot, jo que sé, que tu pots optar un lloc de feina amb un no sé què, amb un càrrec, i moltes vegades per dir el que diuen, doncs no sí, sí, ho fan. Sí, sí. No? I per mi, si hi ha una cosa patrimonial, i ja fa anys que ho dic també, eh? A veure quin any Damas i Vells fan el pregó de Santa Tecla, senyors i senyors. Bueno, mira. Xan, xan, xan. Home, sí, és quina que... Quina feinada, no? Sí, però és veritat que toca. És que l'Oriol jo crec que... li fa mandra ara mateix. Això. A mi em fa molt de mandra. No, l'Oriol no li fa mandra. L'Oriol li fa mandra anar al davant, però si se monta el pollo, ell... Molt bé, molt bé. Mira, ja he sigut molts anys estirant el carro. Exacte. I ja, ara ja tinc una edat que no, ja de gent jove i has de deixar pas perquè si no fas tap i no, no, que passin. I jo m'apunto, jo pujo qualsevol carro. Home, doncs Damas i Vells de pregó seria meravellós. Home. Ara pensava que si hi hagués la independència, Damas i Vells desapareixeria el Blasquez. Bueno, no. O passaria a ser mosso. No. Passaria a ser mosso. Sí, exacte. Bueno. Seria un caporal dels Mossos d'Esquadra. Sí, sí, exactament. Tant, sí. No, sí, no sí. Donaria joc, perquè amb tricorni fa molt, però vaja. Sí, sí. Ostres, Oriol, i també, si vols, Sílvia, m'heu de fer la pregunta pel proper convidat o convidada. Ostres, és veritat. Sílvia, tu saps qui és? No ho diguis. No, no ho dic, però no, perquè diria una bestiesa, no. Però jo sí, Oriol, jo la tinc, jo la tinc. Vinga. Si creu que la princesa Leonor és verge, i per què? Hòstia, vinga, el preguntón, poro. La pregunta... Home, ha estudiat a fora. M'encanta. Quanta gent hem perdut la virginitat a l'estranger? Amb els Erasmus, aquests. Amb els Erasmus. Doncs a veure. Potser és la millor pregunta que, sí, que sí. Han fet a golfes. Sí, home, perquè Sandra, la Sandra... La Sandra Ramos, dolç o salat? Dolç o salat, dius. Per fer aquesta pregunta, jo l'estimo, la Sandra sí, Ramos, però maja. Dius, no, calienta que sales, no? Sí, no, Sandra Ramos, vamos. Vamos, vamos pa tu casa, hija, però bueno. Que és molt maja, però molt poc. Bueno, Oriol, ja està, jo només venia a fer això. D'acord, m'agradarà saber la resposta. Ha sigut la sorpresa. Sí, sóc jo la sorpresa. Meravellosa sorpresa. I jo, de veritat, és que l'Oriol Grau... jo sé que un dia es morirà, però ojalà no. Però segur que ens morim tu i jo abans. Home, a veure, parleu del crushing, no parleu de la mort. No, a veure, no, no, us morireu i tant, els tant, dos, morirem, eh? Però ojalà no es mori mai o es mori molt, molt, molt tard, perquè el necessitem per moltes coses. Moltes perquè gràcies. Tarragona, gràcies. Oriol, et necessita. Sí. Buah, buah, sortiré que no sortiré per la porta, ja ho sabeu. I li vaig dir mateix al Rafalet. Li vaig dir, quan vulguis, tornes. Golfes... Bueno, tampoc cal que tornin a repetir, eh? Això vol bueno, dir mira, que el Rafalet no ha tornat. No ha tornat, eh? No ha tornat, no? No ha tornat. Però jo per golfa sí, eh? Jo passo per golfa. Claro, tu ets una golfa de categoria, eh? Bueno, perquè hem rascat poc, si rasquéssim més. Ai. No hem parlat de drogues, de rock and roll... Sí. Veus, ha d'haver un episodi o dos... Parte dos. ...con Oriol Grau. El darrer episodi de golfes... Has de la venganza. Fer, has de fer la parte... El lado oscuro. El lado oscuro. El lado oscuro. El lado oscuro. Bueno, va. Bueno, ja que està, estic no? Molt contenta de tenir-vos els dos. Que bé, Sílvia, espero que abans que acabem la temporada, que no queda molt,
puguis fer la secció d'alguna forma. No, perquè jo ja no, ja no tinc temps. Ja no. Ja l'he fet amb l'Oriol Grau, doncs ja per què més, no? M'ha encantat, però el joc està molt bé. Està molt bé. Buah, hi ha preguntes dels teus amics i companys, entre ells la Mònica, el Fermí. El Fermí també m'ha fet una com marihuana o tabac. Dic, bueno, és que aquestes preguntes... I llavors em deia això, diu, el Fermí i de l'Andreu no li preguntis? Dic, home, sí. Però he parlat amb els amics que... Sí, està bé, està bé. Sí, home, sí. De fet, crec que alguns se'ns estan veient, La Mònica crec que estava connectada perquè té Covid. Ah, té Covid i no tenia res. No, no, però vull dir que la gent que té Covid ara ja és, no? Per què te quedes? Eres muy cutre, no? O lo tienes cuando toca o no el tinguis. Ara que no et pots demanar la baixa. Clar. Tu l'has tingut, la Covid? No, no, no. Jo tampoc. I m'he fet testos d'aquells del nas, sí. I s'han perdut el, amb aquest nas, perdut els bastons a dins. Ja en tinc 4 o 5. Però bueno, no m'importa, però no, no. Somos la resistència, Somos la resistència, efectivament. Sí, sí, sí. Tampoc. Que bo. Molt bé. Pues ja pues, està. Moltes gràcies, Sílvia Petit, per venir a fer la primera i última... Lo puto joc. Lo puto joc. No, perquè aquest no era el bombo, és lo puto joc. Però el bombo, si fem temporada... Sí, ja veurem. No m'apressionis, per favor. No m'apressionis. Para... Això des d'abans de Nadal portem, però bueno, no passa res. Buf, la vida. Amb el govern. La vida és així, Laura. I la culpa no és meva i ho saps. Ja, té ho un sé, nom, ho es diu Rafalet. Rafalet, un petó, des d'aquí. Oriol, moltíssimes gràcies. Gràcies. M'ho he passat molt bé, espero que t'hagis passat molt bé. Jo també, i tant. I ja et dic, vull dir, que la gent que m'ha dit que estava supercontenta de que vinguessis, jo ho estava més. Així que... Gràcies. Per què collons? Jo vull ser rei.